Hola, què tal? Molt bona tarda. El Rebost de Terrassa va lliurar més de 50.000 lots d'aliments el 2013, un 15% més que l'any anterior. Malgrat que la Unió Europea va donar menys aliments, els terrassens van suplir aquesta baixada amb la seva solidaritat. Us ho expliquem de seguida, però abans altres notícies en forma de titulars. Terrassa ha participat aquest dissabte a la campanya L'Hora del Planeta i ha desconnectat durant una hora l'enllumenat de diversos espais. D'aquesta manera s'ha posat de manifest l'estalvi, que significa un ús correcte de l'energia. El Terrassa perd el camp del líder, la Muntanyesa, per 3-1. Els de Miqui Carrillo s'allunyen així dels llocs de play-off d'ascens i se situen a 4 punts de la quarta posició. Tanca el Festival de Jazz amb més de 35.000 espectadors, més que l'any passat. El concert de la Barcelona Jazz Orquestra ha posat punt i final al festival. Durant l'any passat, el Rebost va aconseguir un 15% més d'aliments que durant el 2012. La bona coordinació entre l'Ajuntament, la Creu Roja i altres entitats i la solidaritat dels ciutadans van contribuir a assolir els objectius fixats i, fins i tot, a superar-los. El Rebost de Terrassa va distribuir l'any passat un total de 58.313 lots d'aliments. La xifra representa un increment del 15% respecte a la registrada el 2012, uns ajuts que van arribar a prop de 15.000 persones. Pel que fa al perfil dels beneficiaris de les ajudes, la majoria, fins a un 49%, han estat adults d'entre 25 i 65 anys. Els segueixen els infants d'entre un any i mig i 14 anys i els joves d'entre 15 i 25 anys. El Centre de Distribució Social d'Aliments de Terrassa ha pogut assumir aquest increment gràcies a les diferents accions que s'han dut a terme a la ciutat. És el cas de la campanya Omplim el Rebost, o gràcies a l'ajut que han proporcionat noves entitats com Manantial de Vida o Alba. A més, les diferents campanyes, iniciades per entitats i organitzacions que s'han centrat en la recollida d'aliments per a les persones més vulnerables de la ciutat, han contribuït a poder fer front a aquest increment en la demanda d'ajuts. Així doncs, tot i la baixada d'aliments procedents del programa de la Unió Europea, Terrassa ha pogut superar aquesta situació gràcies a la solidaritat ciutadana i a l'esforç de totes les entitats implicades al projecte del Rebost. Un bon exemple d'això és el nombre de donacions rebudes al llarg de 2013, la majoria procedents de persones a títol individual, unes contribucions que han arribat a ser el 77% de les donacions rebudes pel Rebost. I és que el centre ha vist com des de la seva creació s'ha incrementat la demanda de lots d'aliments, un fet que en ocasions ha arribat a tensionar el servei, una situació que s'ha aconseguit gestionar de forma eficient gràcies a la bona coordinació entre l'Ajuntament, la Creu Roja i la resta d'entitats implicades en el projecte. Una eficiència en la coordinació i gestió del Rebost que han ajudat a mantenir el nivell de donacions que han fet arribar tant persones a títol individual com les associacions o empreses que hi volen col·laborar. El Rebost és un projecte gestionat per l'Ajuntament de Terrassa i la Creu Roja que agrupa el treball de 7 entitats de la ciutat. Precisament amb l'objectiu de recaptar fons i aliments per al Rebost, s'ha inaugurat aquest dissabte el programa d'activitats solidàries La Primavera Porta Art Solidari al Districte 5. L'acte inaugural, una exposició d'art al Centre Cívic Abelí Estranger, ha comptat amb el poeta Oriol Estripaboires del col·lectiu Deus Ex Machine. L'exposició durarà fins al 12 d'abril i qui vulgui podrà comprar obres d'art, els fons de les quals aniran al Rebost. El programa inclou, a més, un col·loqui sobre experiències d'economia social, que serà el proper dijous, i un matinal de recapte a la plaça de Can Roca dissabte al matí. Organitza el Consell Municipal del Districte 5 amb la col·laboració del Servei de Participació Ciutadana i Equipaments Cívics. Tu i jo, món dividit en... Menjar més verdura i fruita i menys carn millora la nostra salut i si ho fem de ben petits es creen hàbits alimentaris més saludables que continuarem quan siguem adults. Així ho pensa la cooperativa Més Eficiència, que aquest divendres ha organitzat un taller de cuina adreçat a nens. Un taller per a infants al Mercat de la Independència ha servit aquest divendres per avançar la commemoració del Dia Mundial de la Salut i difondre hàbits alimentaris més saludables. La cooperativa Més Eficiència Social ha organitzat uns tallers de cuina en els quals els nens han pogut elaborar farcells de verdures i llegums, una pizza amb salsa vegetal i bruixetes de fruita amb mel. Tot plegat per difondre els consells de l'Organització Mundial de la Salut, que recomana introduir a la dieta més proteïna vegetal que no pas proteïna animal. Alimentació saludable vol dir alimentació de proximitat, vol dir alimentació natural i fresca,
i vol dir incorporar en la nostra dieta una part d'alimentació vegetal més important. És a dir, que la proteïna vegetal passi a ser el 50% entre proteïna vegetal i proteïna animal. El taller, que també ha comptat amb jocs al voltant de la piràmide alimentària, s'ha fet al mercat en una clara aposta pels productes naturals i de proximitat. La cooperativa Més Eficiència Social és una organització que aporta nous valors socials i alimentaris als menjadors escolars. Amb el nostre projecte alimentari, nosaltres tenim molt clar que del que es tracta, que la nostra funció és ser promotors de salut alimentària amb la canalla i incorporar tots aquests elements i, per tant, tenim el coneixement i tenim la sensibilitat com per fer tot aquest canvi de cultura. El Dia Mundial de la Salut se celebrarà el 6 d'abril amb diferents activitats al voltant de Torrebonica. Ciutats d'arreu del món han participat aquest dissabte al vespre en l'apagada de llum convocada per l'ONG ecologista Fons Mundial de la Natura. Terrassa ha participat en aquesta iniciativa contra el canvi climàtic apagant la llum de l'Ajuntament, monuments i places. Terrassa s'ha sumat un any més a la campanya L'Hora del Planeta aquest dissabte i ha desconnectat durant una hora l'enllumenat de diversos espais de la ciutat. Aquesta iniciativa està impulsada pel Fons Mundial de la Natura, una de les ONGs ambientalistes dedicada a la lluita contra el canvi climàtic. D'aquesta manera es vol posar de manifest l'estalvi que pot significar un ús correcte de l'energia. L'apagada s'ha produït de 8:45 a 9:45 i hi han participat municipis d'arreu del món. A Terrassa s'ha desconnectat la llum de l'edifici central de l'Ajuntament, la plaça Salvat Papasseit, la plaça de l'Assemblea de Catalunya i el Monument de la Dona Treballadora. El Fons Mundial per la Natura també demana a les ciutats que adoptin mesures d'estalvi energètic al llarg de l'any. L'històric Forn Gaietà Domènech, situat al carrer Topete, ha tancat les seves portes aquest dissabte. La crisi i tenir una superfície a prop ha empès el forn més antic de Terrassa a baixar les persianes. Aquesta imatge ja no es tornarà a repetir. Són clients entrant i sortint del forn Gaietà Domènech de Terrassa, que aquest dissabte ha tancat les seves portes després de 154 anys. El principal motiu del tancament és l'econòmic. Segons els propietaris, ha influït molt el fet de tenir una superfície a prop que ofereix els mateixos productes a preus més baixos, deixant enrere la història de quatre generacions que s'han posat al capdavant del negoci. La situació de crisi que ha afectat a les famílies en general i els ha portat a mirar d'estalviar amb tot. Fa uns anys, a les 8 del matí, els dies de cada dia, aquí no s'hi cabia, perquè estava ple de nens que venien a comprar l'entrepà, el croissant, i això aquests últims anys s'ha anat perdent perquè les mares han dit al nen que el bocata se'l fan a casa i si no, pues malament, no? Durant la jornada d'aquest dissabte, regals, abraçades, comiats i molts moments per recordar part de la història del forn del carrer Topeta. Marxen amb sensacions agradolces. Tristes, però a la vegada una mica de la satisfacció d'haver fet, no la feina ben feta, sinó d'haver portat a port una cosa que ens il·lusionava, no? I quan nosaltres agafem això que el pare s'ha mort, doncs no en teníem cap necessitat. D'aquesta manera, doncs, es posa punt i final al forn més antic de la ciutat, creat l'any 1860. El Club Ferroviari de Terrassa treu cada diumenge els seus trens a les vies del Parc de Vallparadís, però a la seva seu, al passatge a Venècia amb el carrer Salmerón, l'entitat té moltes maquetes i trens en miniatura. Aquest dissabte, petits i grans les han pogut veure en una jornada de portes obertes. Aquests són alguns dels trens a escala que s'han pogut veure aquest dissabte a la seu del Club Ferroviari de Terrassa. L'entitat, amb gairebé 30 anys d'història, ha celebrat la 5a edició de Portes Obertes, una exhibició de trens en miniatura que molts ciutadans no s'han deixat perdre, i és que aquesta afició segueix atraient a grans i petits. Pels organitzadors, la jornada és una bona oportunitat de difondre tot allò relacionat amb el món ferroviari. Donar a conèixer les activitats que fem al club, tant amb el que fa modelisme de maqueta com tenim aquí, com el tren que hem d'agafar cada dia per anar a Barcelona, o com el tren de Vallparadís. Això és la primera finalitat, donar a conèixer l'activitat. Però també hi ha una altra cosa amagada, que venim nosaltres a jugar a trens, a fer córrer els trens, a reproduir el funcionament dels trens. La jornada també ha servit per parlar del perllongament dels ferrocarrils i de l'arribada dels trens a Can Roca, que han d'entrar en funcionament a finals del 2014 o a principis del 2015.
està molt avançat, vull dir, en aquest moment em sembla que ja hi ha la via instal·lada, la catenària també, i estan treballant en tema de telecomunicacions, de senyalització i arquitectura d'estacions, i penso que ha de ser molt aviat. L'entitat compta actualment amb 160 socis i espera poder augmentar aquesta xifra en jornades de portes obertes com la d'aquest dissabte. El Terrassa Futbol Club veu com els llocs del play-off d'ascens s'allunyen. La derrota per 3-1 ahir al camp del líder, la muntanyesa, deixa ara el conjunt de Miqui Carrillo a 4 punts de la quarta posició. I això que l'equip agarem s'ha avançat als 6 minuts quan Carles Montoro ha aprofitat un error defensiu dels barcelonins per batre Tato. Batanero, que s'ha retirat lesionat en el primer temps, ha tingut una doble oportunitat per fer el segon, però en la segona meitat la muntanyesa ha reaccionat. Una acció de Segarra a Nils dins l'àrea ha estat castigada com a penal. Tot i que Ortega ha aturat el primer llançament de Roland, el davanter ha aprofitat el refús per fer l'empat. 3 minuts més tard, proves a la sortida d'un córner ha fet el 2-1. El tercer dels locals ha arribat en una ràpida acció al contracop de Nils ja en el minut 84, quan el Terrassa jugava amb 10 per l'expulsió de Pedro García. Diumenge toca visitar el Masnou. Jo penso que fins al penal, no? Penso que hem dominat molt bé la primera part, estem molt ben col·locats, hem sigut agressius, i aquí són tot lluita i treball, i hem jugat bé, hem ficat un gol, hem tingut diverses situacions de gol. M'hem ficat al segon i a segona part doncs, el penal ho canvia tot. Ells agafen força, hem fallat allà al corner següent, i llavors ja és molt, molt complicat. Sabíem que qualsevol jugador podia canviar el partit, ha sigut així, però bueno, hem de continuar i aixecant-se. I en waterpolo masculí, el Club Natació Terrassa ha guanyat el Club Natació Mataró per 13-5 i recupera la segona posició. Dissabte, el conjunt de Dani Nar visitarà la piscina del Mediterrani. El Club Natació Terrassa ha recuperat la segona plaça a la divisió d'honor masculina de waterpolo, després de guanyar 13-5, el fins ara inquilí d'aquesta posició, el Centre Natació Mataró, en partit corresponent a la 19a jornada. S'esperava un partit molt equilibrat entre dos equips que venien de perdre en la jornada anterior i que volien reivindicar-se en el duel més atractiu del cap de setmana. L'empat a 2 del primer quart així ho indicava, però a partir del segon, el conjunt de Dani Nart ha premut l'accelerador i ha trobat la forma de superar la defensa visitant. Els gols de Xavi Serra, Sergi Mora, Ivan Gallego i la bona actuació d'Iñaki Aguilar a la porteria han obert una primera escletxa, tot i que Albert Merino retreva distàncies, situant el 5-3 al descans. A la represa no hi ha hagut partit. En natació ha estat superior al Mataró, que s'ha vist desbordat en totes les facetes de joc. Dos parcials de 4-1 han deixat els maresmencs sense resposta. Veníem de perdre contra el Canoe i a vegades em preguntàvem quina era l'actitud de l'equip, com ho afrontava això, no? I jo deia, bueno, doncs jo crec que han fet bona lectura de la derrota. És un equip que ha fet crítica constructiva, que ha acceptat les responsabilitats cadascú i després passa això, que juguem molt concentrats i que allò que no teníem, que ens ha faltat en els últims partits, doncs avui ho hem trobat que era un cert de cara a gol. Dissabte, el Club Natació Terrassa visita el quart classificat, el Mediterrani. Un partit per defensar a capa i espasa aquest segon lloc. Acabem amb atletisme i solidaritat. Més de 600 persones han participat en la primera cursa per la justícia social de Terrassa. Una iniciativa per denunciar les conseqüències de la crisi i que ha aconseguit recaptar més de 4 tones d'aliments. Més de 600 persones han participat aquest diumenge al matí a la primera cursa solidària per la justícia social. El temps els ha jugat una mala passada i tota la prova s'ha disputat sota la pluja. La situació meteorològica, però, no ha desanimat centenars de terrassencs a formar part d'una cita solidària, una cursa per denunciar les conseqüències de la crisi que estan patint moltes famílies de la ciutat i la comarca. La idea va sorgir dels sindicats Comissions Obreres i UGT, que han tingut l'ajuda de la Unió Atlètica Terrassa, el Consell Esportiu i l'Ajuntament. Avui és un dia important perquè estem fent una acció que és bàsicament per sensibilitzar
sensibilitzar en aquest cas la societat, però també per pressionar els governs, les administracions, a que entenguin que la pobresa i la desigualtat social és un greu problema i no podem deixar que s'instal·li en aquesta societat. Ha de servir per fer un homenatge a tota aquesta gent, tantes ONGs que dediquen hores i que sense ells hi hauria molta gent doncs, que encara ho passaria molt pitjor del que està passant. Els participants han hagut de pagar una inscripció de 2 euros i entregar 5 quilos d'aliments, sobretot galetes, cereals, llet per nadons, cacau i tonyina. En total, s'han recaptat més de 4.000 quilos de diferents productes que seran gestionats per la Creu Roja i repartits al Rebost. El punt de partida del recorregut de 5 quilòmetres ha estat l'avinguda Béjar amb la carretera de Matadepera. A les 11 en punt s'ha donat el tret de sortida a la cursa. El primer en creuar la línia de meta ha estat Nacho Cáceres, que ha arribat amb un temps de 16 minuts i 39 segons. Darrere seu, a 14 segons, l'atleta Reduán Ruas. Fernando Chamorro ha completat el podi. Hem sortit un ritme normal. No estava molt segur de com seria el circuit i bé, el primer quilòmetre he intentat fer un atac i m'he marxat en solitari i la veritat que se m'ha fet una miqueta llarga la cursa perquè feia molt d'aire i a més plovia, cada cop plovia més i bueno, la cursa ha estat força dura. En dones, la més ràpida ha estat Estela Chávez, del California Sports, amb un temps de 20 minuts i un segon. Sandra Martínez i Beatriz Bosch han quedat segona i tercera respectivament. He sortit endavant de totes, però he mantingut la primera i he arribat a la primera i, bueno no m'he donat... N'hi havia moltes dones per participar en aquesta cursa, que és una causa molt bona, per animar a participar amb més gent i que sigui més gent cada any. La primera edició de la cursa per la justícia social ha acabat amb satisfacció per part de l'organització, malgrat la pluja. El Festival de Jazz de Terrassa tanca l'edició 33 aquest cap de setmana. Durant 3 setmanes el certamen ha reunit la presència de 35.000 persones, un augment significatiu respecte a l'any passat. El Festival de Jazz de Terrassa 2014 ja és història. Aquest diumenge s'ha posat el punt i final a l'edició d'enguany, la número 33, i ho ha fet a la nova Jazz Cava amb la Barcelona Jazz Orquestra i la posada en escena d'un repertori inèdit de Dizzy Gillespie. El lideratge a la trompeta de John Faddis i el saxo de Jesse Davis com a convidat especial ha fet gaudir a un públic entregat. La ballada ha servit també per la presentació del nou disc de la Barcelona Jazz Orquestra, titulat This is Business. El darrer cap de setmana del festival ha estat carregat de música en directe amb 8 concerts programats per tots els públics amb jazz avantguardista, soul, swing ballable i jazz orquestrat. El mal temps de diumenge al migdia ha obligat a traslladar el concert a l'aire lliure de la plaça Catalunya amb Gemma Plans Project a l'escenari tancat de la nova Jazz Cava. Des del dia 30 fins al 30 de març, el Festival de Jazz de Terrassa ha reunit la presència de 35.000 persones, un augment significatiu respecte a l'any passat, segons els organitzadors. En aquest sentit, destaca l'increment de participants en el pícnic jazz. Aquest divendres, la Casa Museu Alegre ha acollit la reunió ordinària de la Junta Municipal de Museus. La trobada ha servit per parlar de l'estat actual dels museus de la ciutat i la propera obertura del pati del NACTEC. L'actualitat museística de la ciutat s'ha tractat aquest divendres en la reunió ordinària de la Junta Municipal de Museus, celebrada a la Casa Museu Alegre. Presidida per l'alcalde i pel regidor de Cultura, en la reunió s'ha tractat el dia a dia dels museus, com ara l'organització, els horaris o les exposicions. Un dels aspectes més destacats ha estat l'obertura a la Rambla del pati del Museu de la Ciència i la Tècnica. Potser el més destacat de ressaltar avui seria el tema del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica. Fa dies que van anunciar l'obertura del pati, precisament doncs, per posar més en valor aquest edifici històric de la ciutat, per dinamitzar la Rambla, i això, doncs, si tot va bé, d'aquí pocs dies es farà doncs, una presentació més oficial i sobretot, doncs, com deia, doncs, ha de servir per dinamitzar la Rambla i per donar doncs, més visibilitat i posar més en valor patrimonial d'aquell pati que fins ara doncs, estava tancat a la ciutat. També s'han tractat les activitats del Museu de Terrassa i del Centre de Documentació i Museu Tèxtil. La Junta Municipal de Museus, fundada el 1904, és l'òrgan cultural participatiu més antic de la ciutat. Ara, com a Junta Municipal de Museus i Patrimoni de Terrassa, és un òrgan de participació, assessorament i dinamització de la política museística i patrimonial de l'Ajuntament. Està formada per 21 membres escollits entre persones vinculades a activitats de caràcter museístic, patrimonial, artístic i històric de la ciutat.
L'escriptor Vicenç Pagès ha presentat a Terrassa el seu llibre Dies de frontera, Premi Sant Jordi 2014. Pagès ha signat exemplars d'aquesta novel·la ambientada a la Figueres actual i protagonitzada per la generació que no treballa o bé ho fa de forma precària. L'escriptor Vicenç Pagès ha estat signant el llibre Dies de frontera aquest dissabte a la tarda a la cooperativa Bacus de Terrassa. Es tracta d'una novel·la que ha rebut el Premi Sant Jordi 2014. Està ambientada a la Figueres actual i és un retrat de la generació que no treballa o bé ho fa de forma precària. El llibre posa de manifest el problema que es pot trobar molta gent a l'hora de buscar feina en l'actualitat. Molt més preparada i amb més estudis i més viatges i més idiomes, resulta que trobar feina és sensacional i és molt estrany. I això també afecta, doncs, per exemple, el fet de tenir fills o no tenir fills, el fet de tenir una propietat o no tenir una propietat, llavors aquests personatges també estan ficats en aquest moment històric, són fills de l'època i són d'aquesta manera. Els protagonistes de la novel·la són fills de la generació que va créixer durant la transició i l'autor assegura que això determina la manera de fer dels personatges. En el seu record, evidentment ells ja no recorden el que passava abans, no? I potser també per això tampoc ho valoren tant com la gent que va viure la dictadura, perquè, vulguis o no, la interpretació que fas de la història és fruit de la teva època. Si tu neixes en una dictadura, la democràcia et sembla un canvi, si has nascut en democràcia, potser això tampoc ho valores. La de Terrassa s'ha marcat dins l'agenda de signatures del llibre que Vicenç Pagès fa per tota Catalunya aquests dies. El hit Happy de Pharrell Williams ha inundat aquest dissabte els carrers de Terrassa amb el rodatge d'un vídeo per promocionar la ciutat. A la gravació hi han participat 70 nens del Cor del Carmel interpretant el tema amb l'Ivet Vidal, la jove terrassenca que va participar a la darrera edició del popular concurs La Voz. Alguns dels llocs més emblemàtics pels quals ha passat el rodatge han estat el Parc de Sant Jordi, les Esglésies de Sant Pere, la Torre del Palau o la Plaça del Vapor. A ciutats com París o València, la iniciativa ha estat tot un èxit. Les Baragarenc ha actuat aquest dissabte en el 5è Festival de Veterans, demostrant com la il·lusió per aquesta dansa segueix viva, malgrat el pas del temps. L'escenari de la Plaça Vella s'ha omplert amb els balls més significatius del grup de Terrassa. L'Esbar Maragall d'Arenys de Mar ha acompanyat els agarencs durant la celebració. Aquest festival, que va començar per rememorar l'esbar agarenc, reuneix els antics dansaires i promou l'esbar en el grup de veterans. Doncs amb aquesta notícia arribem al final de l'informatiu d'aquest dilluns. Recordeu que teniu més notícies al web terrassadigital.cat, a les xarxes socials de Canal Terrassa, a través del Facebook i del Twitter, i també a la ràdio municipal, al 95.2 de la FM. Gràcies per la vostra atenció un dia més. Que vagi molt bé. Fins demà.